missió, diguéssim, del CRAC és fer recerca i d'una manera així molt àmplia és contribuir al desenvolupament, diguéssim, sostenible i de qualitat del que seria l'agricultura i la ramaderia. Això és una cosa molt àmplia i ara us explicaré com fem dos tipus de recerca, una que seria una recerca més bàsica, més fonamental, i una altra que és una recerca de tipus més aplicada. Us explicaré així d'una forma molt general a l'agricultura. Dentro del ámbito de la investigación en las ciencias de la vida, por ejemplo, biomedicina, es algo que todas las semanas o todos los días está en los periódicos, pero yo creo que la investigación en plantas es, por un lado, quizá una gran desconocida a nivel social y, por otro lado, también a veces malinterpretada. Si pensamos en los problemas que como sociedad vamos a tener que afrontar a lo largo de las próximas décadas, muchos de ellos están directa o indirectamente relacionados con las plantas, con lo cual el tener esta oportunidad de transmitir lo que hacemos a gente interesada que ha dibujado lo que hacemos y que se lo hemos explicado pues desde niños de 3 o 4 años hasta personas mayores, pues la verdad es que ha sido una muy buena experiencia. Compartirlo de la manera que lo hemos estado haciendo aquí con vosotros, a base de dibujos. Es un equipo. Sí, y a mí me ha gustado mucho. Dicen, ¿no?, que si no lo entiendes no puedes dibujarlo, ¿no? Para nosotros, antes de dibujar hay que entender. És una manera important i molt maca d'entrar en contacte amb la societat i que la societat sàpiga què és el que fem en els centres de recerca, no? Perquè al cap i a la fi la ciència és per aquesta gent. I de plantes. I de plantes, que és un tema que normalment no es toca i no es divulga gaire, no? A vegades pensem que dibuixar ciència o dibuixar laboratoris pot ser una cosa avorrida, no? I una cosa com poc atractiva, i en canvi és molt divertit. Sobretot entendre els procediments i les coses que feu vosaltres allà, no? Jo entro en laboratoris en un lloc de feina, ho tinc tot com molt assumit i jo no sabria captar què val o què no val per dibuixar. I veig que la gent entra al laboratori i agafa una cosa i com que ho visualitza i s'ho estàs explicant el procés i comencen els dubtes, doncs això, allò... Espero que la gent que vingui aquí entenguin una mica el que fem, perquè és important, i que hi vegin també aquesta part artística que també té una mica la ciència. Nosaltres, d'alguna manera, ens enfrontem als problemes buscant eines noves i buscant maneres noves per contestar preguntes, i això, en definitiva, és una activitat cultural que no és molt diferent de l'activitat de mirar el món i dibuixar-lo o transformar-lo en una cosa diferent com és un dibuix. No coneixia el CRAC i m'ha semblat que és importantíssim que els investigadors donin a conèixer a la societat la feina que fan. Compartir-la amb els aficionats al dibuix em sembla que està força bé perquè són dues activitats molt diferents però d'una sensibilitat semblant.